Un plaer, un plaer, la veritat, estar amb vosaltres. Eh, jo, el primer que em toca fer, òbviament agrair aquesta invitació, però sobretot baixar les expectatives, perquè el Jesús les ha posat massa amunt, massa altes. Eh, jo crec que és important que us adoneu que de vegades eh, els experts sou vosaltres, no la gent que s'asseu aquí davant. No? I, i, en aquest cas jo no em sento per res expert en, en el que tractaré avui, eh, però potser de vegades Eh, alimentar l'expectativa, l'experiència, el coneixement des d'una visió externa potser pot ajudar. I amb aquesta intenció almenys ens doncs, he acceptat aquesta invitació per dir-vos que potser us puc ajudar a plantejar maneres de repensar algunes de les coses que feu, com les feu i, com, i sobretot com aconseguim alguns dels resultats. No? Eh, dit això, eh, jo crec que les evidències de vegades es fan sobretot molt més, molt més clares en èpoques de crisi. I, I jo crec que si alguna cosa té bona aquesta crisi que, que estem passant, és precisament això, no? de les poques coses bones que té, és precisament que finalment fan unes coses com aquesta frase tan evidents, eh, molt més clares, i les veiem més en el nostre dia a dia. No? La, la rutina no les amaga tant, perquè de vegades les urgències de cada dia doncs fan que no siguem capaços de veure que... Que, bueno, doncs que, que, que ens hem de plantejar una mica les coses de manera diferent. I jo sempre M'agrada començar amb els, amb els perquès de les coses. No? Em, i, I per què hem de pensar en maneres diferents de treballar en l'àmbit penitenciari? No? I, i se m'han acudit, acudit 4 o 5, 5 idees que us volia compartir. No? La primera és que potser els resultats podrien ser millors. Em, ho poso en plan pregunta per no ser massa provocatiu, però sabem que hi ha països al nostre voltant que tenen resultats molt millors a l'hora de, de reinserir les persones dintre, del, dintre de la comunitat un cop han passat pel, pel sistema penitenciari. No? També, i no és, cas, i no és casualitat, eh? també, teni, també tenim exemples dolents, eh? o si, si ens volem agafar els exemples dolents també tenim països al, al nostre voltant que ho fan molt pitjor, eh? i tampoc és casualitat. Però jo crec que honestament, mirant el, la, la, la preparació dels, del, del nostre personal, mirant els recursos que tenim invertits. Jo he treballat durant molts anys a l'ONU, a, a UNICEF, a la, a la seu mundial a Nova York i, en molts països, i no ens adonem que vivim en l'abundància, una abundància de recursos bestial per realment resoldre els problemes. Eh, un exemple és aquesta sala eh, i el nivell de preparació que hi ha en aquesta sala. I de vegades, i, i, i després, i Mirar una mica els recursos també financers, eh? el, el que invertim eh, per, per cada mes en cada pres és una quantitat en la qual ens hauria de permetre treure millors resultats. Llavors, jo crec que és, és bo plantejar-se que realment podem canviar les coses, però canviar-les radicalment. No, no millores d'un 1 o un 2% en la reincidència, sinó canviar la radicalment, amb un punt de vista potser una mica diferent. També crec que, hi ha, que ens trobem molt sovint amb, amb les necessitats o amb la visió que el problema és tan gros i va creixent que la nostra feina cada vegada es fa més irrellevant. No? Jo, jo crec que vosaltres sou d'alguna manera artesans. La gent que treballa amb les persones directament, els mestres, vosaltres precisament, eh, sou artesans, treballeu una persona, una persona a una persona a la vegada no? Eh, i, i no hi ha maneres de, de vegades d'accelerar, d'industrialitzar eh, la vostra feina. Però amb això de vegades també veiem que, que ostres, eh, si el problema i les demandes socials de les famílies, etcètera, van en augment i els recursos per respondre a aquestes demandes van minvant, potser doncs, és hora de repensar aquestes solucions. No? no només és una qüestió de tenir millors resultats, sinó també de poder donar resposta a la dimensió del problema en tota la seva eh, magnitud. No? I jo crec que aquest és un, un dels grans problemes. Tercera necessitat per la qual volem canviar, potser, o ens podem plantejar canviar les coses és que els recursos són massa impredictibles, són massa escassos i són curts de mires. No? Tothom en demana avui, escolta, anem a canviar les coses immediatament, no? i cada vegada tens menys recursos per respondre a un problema creixent. Llavors, jo crec que per aquí és, és un problema que, que ens demana d'innovació de, de, i, de, i de mirada nova. També una de les grans urgències que, que d'alguna manera identifica la nostra societat o una de les grans dels grans elements és que estem tot el dia buscant la química, tot el dia buscant les dreceres. I en treball social, i ho sabem tots, i ho sabeu vosaltres, no hi ha dreceres, no hi ha dresseres, tot es fa a foc lent. I això que els polítics de vegades no ho entenen, eh, perquè ells necessiten aquesta demostració de resultats, de canvis immediats i directes, jo crec que som tots responsables d'alguna manera de començar a pensar que potser eh, no necessitem tiretes no? Per, per quan tenim una hemorràgia, necessitem un altre tipus de solució. I per tant, aquestes solucions, aquestes presses que, amb les que acostumem a, a treballar, jo crec que és, és, és un de dels elements claus que ens, invi, ens conviden a, a pensar diferent i a buscar solucions una mica més amples. També perdem perspectiva eh, aquesta necessitat també del curt termini, no? de, de, de les urgències, dels, dels focs que es, van, que, que es desperten cada dia, fa que de vegades això, perdem, perdem la, la noció de perspectiva i de les coses de foc lent, etc. No? Per tant, d'alguna manera, el, el, el missatge del, del, del motiu de tot això és que la inèrcia, lamentablement, no és sostenible i no és desitjable. I en el moment que et diuen això, i ens ho estem dient a nosaltres mateixos en molts àmbits, jo vinc també, com deien de l'àmbit de, de, de l'educació, per exemple, no? treballo a ESAD, en l'àmbit d'educació de és ex, extremadament evident eh, que la inèrcia no, no, no és sostenible i que ens hem de repensar. I jo crec que en el vostre camp també és molt evident. I en el camp dels serveis socials en altres àmbits també és molt evident. Per tant, jo crec que en el moment en què ens adonem de que, per, de que totes les respostes, les maneres que hem anat donant resposta en els últims anys potser no són sostenibles, potser no és el camí que hem de trobar, doncs escolta, és moment de parar i començar a agafar una mica de perspectiva de, de, per, per veure què és el que podem fer diferent eh, del que hem fet fins ara. Tot això, eh, per tot això hem de repensar aquestes respostes, no? I, i, i la innovació social, que és el, el, el tema d'aquesta xerrada, al final, nosaltres tenim un punt de vista molt pràctic i intentant treure'ns d'ideologia de sobre, no? Aquí és difícil, eh, en aquest país, jo he viscut molts anys a fora i m'he trobat que en aquest país molta gent porta aquestes ulleres ben grosses per veure la vida sempre del color eh que li agrada, no? I i aquesta deformació de vegades ideològica, de vegades és bona, perquè hi ha molt debat i és i és interessant, però de vegades es perd la relació del que realment passa. Eh, de, les, de, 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 les, de les dades, de l'evidència, i sobre aquestes bases doncs nosaltres sempre definim la innovació social sobre solucions que són més eficients o més eficaces o més justes o més sostenibles als grans reptes socials que tenim a, que tenim a casa. No? Però això de la, de la innovació social és extremadament fàcil de dir. Eh, I jo crec que en, quan, quan parlo amb, amb gent que treballa dintre de sistemes molt complexes com, com el vostre, tots sabem que canviar les coses és molt difícil, perquè la inèrcia, o sigui, de vegades la inèrcia et porta, a, i, i, les urgències et porten a fer més del mateix, no? Però, a més a més, és que cada vegada que toques una cosa, no, eh, qualsevol canvi genera conflicte. No? I hi ha moltes forces a dins de, a dins de casa, no? i des de la gent de seguretat, fins a la gent dels polítics, fins a la gent de, eh, de les societats, etc. Tot això, al final, és una col·lisió i, i genera conflictes. Per tant, de vegades ens quedem amb la idea de que eh, uh, això de la innovació queda molt bonic, està, està molt bé, però realment no estem aquí tampoc per, uh, per fer-ho, sinó que hem d'alguna manera sobreviure. I per tant, podem tenir aquesta impressió de que estem en una via de tren eh, uh, i que els raïls ja estan creats i per tant que simplement hem d'avançar i només hi ha un camí. No, I, jo crec que no és, no és bo veure's així. Eh? Tot, jo entenc que és difícil canviar el sistema. Jo entenc que, a més a més, el sistema no és només el sistema penitenciari, que si no hi ha un codi penal a darrere. I el codi penal potser és més part del problema que no el sistema penitenciari. I que a poc a poc ho anem reconeixent, el que passa que bueno, hi ha governs que, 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 bueno, doncs que, que, que el fan encara pitjor, eh? o sigui que, la, que la dinàmica és dolenta. I per aquest motiu, la, la gent que veu que la la vida, el teu sistema, el lloc on treballes, és és, és són són uns rails que ja estan in posats són és, és, la, és la és la perspectiva del cínic. I jo crec que el cinisme és un dels grans càncers d'aquesta societat i un dels grans motius pels quals no podem avançar moltes coses. A mi m'agradaria i sempre utilitzo aquesta imatge, a, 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 a Sade, que ens veiéssim de forma diferent, no estem en un tren, estem en un en un vaixell molt gros. I en un vaixell molt gros costa canviar la direcció i necessitem molta anticipació per poder-li canviar la direcció. Però no sé si veieu eh, i els, les barquetes, les llanxes, el, un helicòpter aquí dalt, la possibilitat de tenir maneres, gent amb molt àgil, de buscar coses i de predir què és el que podria passar i d'experimentar. I al final la innovació és això, és experimentar en coses. I necessitem que, tot i que anem amb, el, amb aquest gran transatlàntic, tenim moments per poder escapar-nos i provar coses. I amb aquestes d'aprovar coses, llavors podem dir-li al vaixell, escolta, comencem a girar cap allà, o cap allà. No? Llavors jo, jo crec que és, aquesta és la idea d'una mica de tot plegat, d'aquesta idea de com, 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 com ens ho fem per repensar les respostes a aquest repte social que tenim vosaltres cada dia eh, en, en la nostra feina, com repensar-lo dins d'un context tan complex i tan difícil de canviar. No? Què fem a dintre de la meva organització, AppSocial? I, I jo crec que tot això d'alguna manera em servirà per, per, per entrar dintre del, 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 del projecte que, que, us vull, que us vull explicar. Bàsicament el primer que fem és intentar identificar grans reptes socials. Llavors treballem molt amb administracions públiques, sobretot amb, amb els ajuntaments, perquè els ajuntaments són organitzacions molt properes als problemes i ens agrada gent que quan li poses un problema davant siguin capaços de posar un nom i un cognom a darrere i tota la història de la complexitat, com la que ens ha explicat avui eh, la companya. Doncs Eh, treballem amb fundacions, treballem amb, amb organismes també internacionals per intentar dissenyar i entendre quina és la demanda de canvi. Llavors, això d'alguna manera el que ens diu és que hi ha aquesta demanda que no, no funcionem sobre la base d'oferta, no busquem innovacions provades a altres països i les portem aquí, sinó que intentem resoldre problemes d'aquí sobre la base d'entendre de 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 que el sistema mateix és capaç de dir-te que té una sèrie de problemes i que sobre aquesta base de la demanda podem trobar les millors solucions. Això és el, el, el primer, no? definir una demanda, entendre el problema i sobretot entendre quines són les forces que poden actuar. És a dir, nosaltres li diem les palanques de canvi. No de dir, escolta, per resoldre aquest problema hi ha tres o quatre palanques de canvi essencials que volem tractar per intentar desequilibrar el, el, la solució, no? la resposta. Després el que fem és una recerca. Fem una recerca, una investigació a tot el món buscant innovacions provades. És a dir, no sé si us n'adonareu, però aquí som moltíssima gent que en el dia a dia estem, molts de nosaltres, innovant en moltes coses. I això passa aquí i passa a tot arreu. Llavors, el que ens hem adonat és que moltes vegades no cal començar des de zero a innovar, sinó que moltes vegades podem anar a fora, a fora vol dir a fora del nostre context local, i començar a buscar doncs, presons al costat, o els sistemes dels països veïns, o sobretot, on on estem trobant més innovacions interessants és a països en de desenvolupament. Allà on la gent no hi aniria, te'n vas a Àfrica, te'n vas a alguns països d'Amèrica Llatina o del Carib, o te'n vas a alguns països asiàtics i trobes solucions basades en comunitat que no són extremadament cares, però que representen realment un canvi en la manera de portar a escala una, una solució. No? I això és el que fem, eh? busquem tota una sèrie d'innovacions provades i li demanem a tots evidència. Escolta, digue'm que realment això funciona, perquè si no, no està provada. Si no tenim evidència i no l'hem mesurat, no està provada. Busquem que tingui una mínima escala, és a dir, que no sigui una cosa artesanal que funciona amb quatre persones en un context molt específic, sinó que realment hagi pogut portar-se a escala i estar treballant en, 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 en un context també diferent a l'original. A partir d'aquí fem que el sistema mateix esculli quines són les solucions més adaptables al nostre context. És a dir, que nosaltres normalment treballem i identifiquem 100-150 innovacions, escolta, posem les 20 que creiem que són més importants i que compleixen una sèrie de requisits i les posem un altre, man, un altre cop a mans del, del sistema. No? De dir, escolta, doncs posem a gent de l'administració la, pública, algun polític, les entitats, algunes empreses, inversors, fundacions, etc., que siguin ells que escollin les 3 innovacions que major potencial podrien tenir en el nostre país. I a partir d'aquí el que fem és la feina més difícil, que és agafar aquestes tres, portar-les aquí i e implantar-les, no? ajudar que algú agafi el lideratge i l'implanti. Això és el que fem, a la nostra feina. I no hem treballat mai en justícia. Més... no, no, no perquè no vulguem, eh? perquè no ens han contractat eh? i no estic aquí buscant clients. Eh? Però també és indicatiu Eh? És indicatiu que potser el sistema encara no està demanant aquestes innovacions. I també m'agradaria doncs, que potser eh, aquesta oportunitat m'agradava per això, precisament. No? Jo crec que hi ha d'haver una demanda molt més explícita d'innovacions provades en l'àmbit penitenciari que es podrien presentar en aquest tipus de context i estudiar i explorar. Perquè llavors les possibilitats d'èxit són molt, molt majors que no començar des de zero a experimentar. Us poso tres exemples de coses que hem fet i que hem portat perquè veieu el tipus d'innovació que hi ha. Eh, ens van contractar per eh, intentar prevenir el fracàs escolar, que jo crec que també és un dels elements que patiu vosaltres eh, en la vostra vida i, i ens en parlàvem, no? La, la comprensió lectora ara fa un moment. I vam trobar que l'assignatura la, que més desempodera la gent, la que més, eh, sobretot els nanos, i que més els etiqueta a si mateixos, que ajuda els nanos a etiquetar-se, són les mates. I les mates tenen aquest poder de fer que molta gent s'etiqueti que no estic fet per les mates. I quan tu penses que no estàs fes, fet per les mates, tinc una filla que de fet s'etiqueta així, es pensa que té un defecte eh, això, de l'ADN, no? o sigui genètic, de dir, escolta, és que no estic feta, per tant jo faig tant esforç i trec un 5 quan el trec. I aquests que no fan res, no fan cap esforç, escolta, eh, es treuen uns 9 i un 10. No? Llavors aquest, això acaba desempoderant a la persona, perquè ja no fa l'esforç, perquè no li val la pena, total és una cosa diguem, seva, no? Que, no, que no pot canviar. Bueno, doncs vam trobar una innovació al Canadà que el que fa és bàsicament eliminar el, el fracàs en matemàtiques. És a dir, i en un any ho vam provar aquí, una escola, ho vam provar en nou escoles públiques a través del Consorci d'Educació de Barcelona, ho vam provar, per exemple, a la Carles I, que és una escola de Sants-Montjuïc, on tenim el 99% dels alumnes que són immigrants, on tres, tres de les alumnes que van començar el curs no parlaven ni català ni castellà, estàvem a quarta primària, havíem fet quarta primària, començàvem amb cinquè de primària, són deu anys, on ja les distàncies en matemàtiques són molt amples. Teníem un 30% de suspesos en matemàtiques quan vam acabar el curs, vam implantar John Math, i en un any es van acabar els, els suspesos i vam tenir a tothom per sobre el sis i mig. Les tres noies que tenien sis i mig eren les tres noies que no parlaven ni català ni castellà al principi de curs, um, i tot això ho hem pogut replicar a escala ja tenim 90 escoles a tot l'estat, que estan aprovant matemàtiques de forma, de forma sistemàtica a través de, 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 de la introducció del programa. I la clau d'aquest programa era simplement que un professor que havia fracassat eh, en matemàtiques, un nano que havia fracassat en matemàtiques durant la seva infància, és d'aquests genis que no? quan li poses un obstacle vol més i més i més fins que no el trenca, i va decidir que ell faria un, un programa de matemàtiques per a escoles que fos d'aquests passets petits, petits, petits. Dividir la matemàtica en pastelletes tan petites que la gola més, més estreteta fos passa, capaç d'empassar-se-la. I te n'adones que moltes vegades jo quan estudiava eh, matemàtiques me'n recordo, m'ho repetien tres o quatre vegades i a vegades no ho enganxava. No? I, de vegades és, i, I ell el que diu és que és la, el problema és la manera d'explicar-ho. No? I, I ho fa també a través d'un mètode socràtic de preguntes, de petits reptes incrementals, que el nano vagi descobrint les mates a través de reptes que va que va suggerint. Un altre és el tema de la discapacitat. Ens van dir, escolta, eh, els centres especials de treball se'ns estan caient, no són sostenibles ja. Eh, Busqueu-nos professions, empreses, que puguin generar llocs de treball d'alt valor afegit per a les persones amb discapacitat i que funcionin sense ajuda pública. Vam buscar tot el món i vam trobar una que es diu Specialisterne, que treballa amb, amb, amb la gent amb autisme. Eh, I el, la persona que la va crear va tenir la brillant idea de preguntar-se en què són bons les persones amb autisme, en què són bones. I moltes d'elles tenen una capacitat de concentració molt superior a una persona que no té autisme. Però tan superior que per fer proves de software, és a dir, quan la caixa fa la seva aplicació de caixa oberta pel mòbil, necessita que algú li busqui tots els, tots els errors. Doncs van crear una empresa, i en moltes empreses d'això, on, on els consultors, tots els consultors, són persones amb autisme. És la millor empresa de proves de software de, de Dinamarca, Uh, ja està portada a Barcelona, hi ha 30 consultors amb autisme uh, que han trobat feina aquí a Barcelona, que abans estaven tancats a casa sense cap possibilitat professional i, i funciona fantàsticament bé, Facturen 3 milions d'euros uh, sense cap tipus d'ajuda pública. No? Llavors dius, home, quan algú ens preguntava l'altre dia, escolta, però el sistema, o sigui, l'estat de benestar, això és sostenible a la llarga? És a dir, quan nosaltres som ara l'asil del món, no? El, Europa i, els, i el nostre país encara més, no? O sigui, ens estem tots envellint, tenim quatre nanos, Escolta, tot això és sostenible? I, I tant que és sostenible, sobretot si trobem solucions que dintre del món dels autistes, per exemple, tenim un 80% que sí que seria capaç de guanyar-se la vida i que estan encantats de sortir del sistema de protecció social. Que passa que hi ha un 20% que tenen un 99% de discapacitat eh, intel·lectual, que aquest sí que no podem ajudar-los a través de la integració laboral. Llavors per això, per aquest sí que funciona el sistema de benestar. No? Llavors dius, home, l'estat de benestar pot, pot ser encara fins i tot millor si sí, som capaços de trobar alguns models de negoci que ens resolguin problemes socials, com és el cas aquest. I diran, no, és que és el miracle és de la discapacitat dels autistes perquè tenen capacitats especials. Doncs no, també tenim un altre que utilitza les capacitats tàctils de les persones cegues per detectar tumors, sobretot en el pit. Van començar en el pit. Llavors hi ha un doctor a Alemanya que està formant a persones cegues en la detecció de tumors a través del tacte. Les persones aquestes detecten un tumor de 5 mil·límetres per a una persona que no és cega que el detecta de 2 centímetres i mig. Acord? i un metge d'un centímetre i mig. Per dones de 30-50 anys que no es fan les mamografies de forma regular, doncs és una manera de detectar el càncer de forma precoç, amb una feina d'alt valor afegit, potencial de creació de, treball, de llocs de treball aquí a Espanya és de mil, mil. que dius, home, doncs potser val la pena. No? És a dir, la, al final, la clau, és la mateixa. En què són bons aquesta gent? Que sempre hem vist que tenen tots aquests passius. Escolta, mirem-li els actius, no? Ningú va a buscar feina simplement explicant què és el que no és capaç de fer, no? Si no expliques el que ets bo, doncs mira, és, és, és aquesta mateixa idea, no? bueno, l'altra és, és, és una qüestió d'habitatge, eh, es diu Housing First, que ven dels Estats Units, ens van dir, escolta, tenim les famílies monoparentals, o bueno, millor, monomarentals, que la gran majoria són monomarentals, famílies monoparentals en situació de risc d'exclusió social, escolta, com podem ajudar-les a que no caiguin en l'exclusió social? Escolta, doncs vam veure eh, aquesta política, aquesta organització, Housing First, va començar com una cosa petitona a Los Angeles i, i, i s'ha transformat en política pública no només ara als Estats Units, sinó pràcticament a tota Europa, i és dir, escolta, per ajudar molta gent amb addiccions, el cessa sostre, la gent que surt de presó, etc. El primer que podem fer és donar-los habitatge permanent. Permanent, eh? Víctimes de violència de gènere, etc. I en el moment que dones l'habitatge permanent, pots plantejar-te una, plantejar una sèrie d'intervencions que són molt més útils que sense la, la, qüestió de l'habitatge. I tot això està demostrat amb dades. Eh? O sigui, I demostrat amb dades no només als Estats Units, sinó eh, també, ja us dic, a Europa. Per tant, i aquí l'Ajuntament va entrar-hi, i l'any passat va llançar, va llançar ja la primera licitació per, per poder començar i provar-ho aquí a una certa escala. Això és, això és el que fem. El, el, la ironia és que no hem, no hem estat treballant en justícia, però la millor eh, innovació, el millor projecte el vam trobar en una presó. I és el que us volia explicar avui. Perquè jo crec que d'aquí podem aprendre moltíssim. No? I no sé si el coneixeu, és els bons impactes socials. Uh, I els bons impactes social, que és un nom molt, econòmic, molt economicista i molt tècnic, ara us ho explico perquè és molt és molt senzill, es va implantar al Regne Unit. I llavors dius, home, la millor implantació, el millor projecte d'una presó al Regne Unit, només us dono tres dades del que tenen al Regne Unit, eh, perquè no són exemple en moltes coses de res. Uh, la reincidència al, al cap d'un any és del 63%. La mitjana de delictes comesos uh, anteriorment per la gent que avui està a la presó és de 43% i a la mitjana de vegades que la gent ha passat per la presó avui de la població actual és de 7. Llavors dius, home, amb aquestes xifres nosaltres estem molt millor, no? O sigui, ja us ho dic, ens podem comparar amb alguns i estem fantàstics, no? Però, però clar, dius, home, en el, en el Regne Unit hi ha coses que es fan bastant bé, no? I és el nivell de professionalitat i de creativitat que posen en algunes coses. Llavors, a pesar de la cagada del seu sistema de penitenciari, en el els Estats Units és encara pitjor, eh, van provar una cosa que són els, els bons impactes socials. Jo us explico com funciona, d'acord? Perquè bàsicament se'n van anar a veure aquest senyor, que és el ministre de Justícia, i li van, li van fer una pregunta, li van dir, escolta, amb aquest nivell de reincidència, el 63%, quan estaries tu disposat a pagar si nosaltres et baixem la reincidència per cada persona que no reincideix d'aquest 63%, no? Si des d'una població de 100, 63, saps que reincidiran, escolta, si et baixem això, tu estaries disposat a pagar alguna cosa per aquest estalvi que en teoria eh, et crearem, Clar, ell va fer els càlculs i va dir 5.000 lliures al mes em costa cada persona a la presó, em sembla que aquí estem no 3.500, no, no, no sé exactament. bueno, doncs 5.000 euros, eh, pounds, eh, lliures al, al, mes per persona, home, doncs sí, sí que hi ha una, una part que la, que la podria estalviar. El que passa que, clar, invertir en, en, en evitar la reincidència tampoc és quelcom que la societat em demani. No? I és, és la típica pregunta. La societat el que vol és tenir-los lluny, i no saber-ne res. No? I, i, I ell bueno, deia, doncs sí, estaria disposat a pagar, però, però m'agradaria estalviar-me una mica de diners. Llavors, què van fer? Van dir, escolta, anem a parlar amb l'administració pública, amb no? aquest senyor li van dir, series capaç de firmar un contracte sobre el qual tu dius, escolta, per cada persona, en una població de mil, de mil persones, per cada persona dels 630 que saps que, re, que reincidiran, no reincideixi en un període de cinc anys, tu em pagues 3.500 euros al mes per a aquesta persona, d'acord? A posteriori, per èxit, és a dir, que hi ha d'haver algú que l'avaluï, un ivàlua com, com tenim aquí, una agència externa que digui, escolta, si tu aconsegueixes aquests resultats, aquí a 5 anys, sobre base d'arxiu policial, absolutament objectiu, que ningú pugui discutir, llavors, a partir d'aquí, sí que genera l'obligació de pagar-te sobre aquest estalvi que jo he tingut. Doncs amb això se'm van anar aquest contracte, contracte per èxit, que no implicava cap desemborsament pagament de l'administració pública, se'n van anar en versos privats. I aquí hi ha una loteria al, al Regne Unit, que, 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 que tots els fons es dediquen a innovació i a temes socials i a serveis socials, i va dir, escolta, jo estaria disposat a invertir en això, i fins i tot hi van haver, va haver bancs i persones que van invertir en diners i va dir, jo pagaré totes aquestes intervencions durant cinc anys en aquests mil presos, per ajudar-los a tenir èxit i que no reincideixin. D'acord? Amb l'esperança que si tot va bé, els diners, quan algú digui, escolta, ha baixat la reincidència, jo recuperaré els meus diners i a més a més un petit retorn. Llavors, amb això van donar, van finançar tota una sèrie de serveis al voltant de la persona que surt de la presó, no? de dir, escolta, doncs li posem un mentor, li posem un servei bueno, de serveis que parlarem ara, eh? des de formació, una, re... una xarxa social, feina, habitatge, etc. Hi ha molts elements que ara, ara en parlarem. Llavors amb els diners dels inversors privats van poder implantar durant cinc anys aquests projectes i això va donar lloc a una millora de resultat, va baixar la reincidència en un 8% eh, certificada, el que va generar aquest estalvi a l'administració pública, el que va generar l'obligació de pagament. Llavors tot de cop aquí em deien home això és el que està, estàs dient és privatitzar, això li vam comentar eh, aquí en, en aquest país tant al Ministeri com a la, la Conselleria. I, I ens van dir, home, el que esteu fent és, no és privatitzar això, serveis socials. nosaltres diem, no, això no és privatitzar res. Això bàsicament és aconseguir diners per pagar una cosa que tu no, estàs, no ets capaç de pagar. Perquè la, la predictibilitat dels ingressos que hi ha o dels recursos dedicats invertits en la no reincidència són tan petits no? I, van, i van baixant de tot de cop amb les retallades van baixar, després ara torna a començar, etc. que dius, home, doncs potser sí que estem aconseguint maneres de finançar, però no de pagar, de pagar qualsevol servei. Escolta, si no s'aconsegueix la millora de resultats, els inversors perden els diners, eh? O sigui que sí que hi ha un risc, per això també tenen el retorn. D'acord? Si, si és molt complexa això, d'això, eh, m'atureu. Eh? Què van fer? Llavors van agafar tres grups. No? Van dir tres grups de mil interns i aquests tres grups ho, ho van dividir per, per poder-ho gestionar. No? Tres grups de mil interns, o sigui que van treballar sobre tres mil interns. I a més a més van agafar un grup de control, perquè deien, home, en un context de, de depressió econòmica, de retallades, és molt més difícil aconseguir feina avui en dia, per tant, no anem a comparar les xifres de reincidència del passat, sinó anem a comparar les nostres xifres de reincidència dels nostres tres grups de mil amb un grup de control, en el mateix període. Llavors així podem comparar una mica què és el que passa escolta, 5 anys, el període de vida del projecte. Objectiu, i com es mesurarà? Reducció de la reincidència en el grup de joves amb penes curtes respecte al grup de control. I l'èxit havia de generar entre un 7 i un 13% de retorn anual als, als inversors. Això era una mica com, tal com s'ho van plantejar. Aquí tothom hi va guanyar, perquè van aconseguir aquesta reducció del 8% eh? i els, els inversors van recuperar 7 de la seva, o sigui, el 100% de la seva inversió i un 7% de retorn. Qui va guanyar? Va guanyar el Ministeri de Justícia, perquè tot de cop va posar a prova noves mesures, noves intervencions, va finançar finalment, no? una cosa que dius, ostres, finançar el tema de la, de la innovació és complicat, no? O sigui, qui, qui s'arrisca a fer algunes coses, sobretot en l'àmbit de la presó? Doncs escolta, aquesta gent va aconseguir provar-ho sense arriscar ni un sol diner públic. Eh? I només paga perquè, per, va pagar quan va funcionar. Els inversors van guanyar diners i a més a més van resoldre un problema social. Les ONGs i els proveïdors de serveis que van ser contractats escolta, van aconseguir finançament de llarg termini. Avui en dia és absolutament impossible tenir un contracte de 5 anys per fer coses dintre de l'administració pública. Escolta, a llarg termini, resultats molt, molt rigorosos i a més a més, si tens èxit, escolta, segurament demà, per la credibilitat que tu has aconseguit a través dels resultats que has donat, escolta, eh, guanyaràs més, eh, més contractes. La societat, òbviament, hi ha menys delictes, per tant, menys víctimes. Escolta, I els presos, els presos, atenció, els presos el que tenen és un grup de gent que està allà alineada perfectament amb els seus objectius. Jo tindré èxit si tu tens èxit. Per tant, tota la meva dedicació és a que tu tinguis èxit. I el teu èxit és la no reincidència. Per tant, jo faré el màxim possible per aconseguir que tu tinguis èxit i aquest alineament d'objectius jo crec que és essencial per poder aconseguir alguns canvis. No? Què van fer llavors? Això és, és, és una mica complexa eh? però bueno tenen els inversors aquí dalt. Van crear una associació entre tots els, eh, els, els proveïdors de serveis. No sé si tinc això. Sí. Aquestes són ONGs, entitats i alguns, eh, algunes empreses privades que van participar en la prestació de serveis per poder aconseguir aquests 3.000, dintre d'aquests 3.000 eh, interns, de sentències curtes, poder-los donar tot el servei. No? I la reducció del, del, de la reincidència després va anar al Ministeri de Justícia que va generar aquesta obligació de, de pagament. Van invertir 5 milions de, de, de lliures, que són uns 5 milions i mig d'euros. De, però a mi el que m'interessava també no només és dir, escolta, anem a aconseguir més finançament. Sí que el finançament per la innovació és extremadament difícil d'aconseguir, però és sobretot el model de gestió. El model de gestió és el següent. Primer vam començar a buscar eh, intervencions provades amb èxit i van tenir algunes al Regne Unit i unes altres les van portar de fora. Jo crec que això era, era interessant, no? com a primer pas per generar confiança als inversors. Els inversors no ho faran de qualsevol innovació, no, van, no començaran a invertir en innovació bas, base zero, és a dir, les que comencen des del no res, sinó que van començar a invertir en coses que sabíem que funcionaven, primera cosa. Segona cosa, els vam fer, jo crec que dintre del nostre sistema, no ho conec molt bé, eh? jo crec que hi ha plans individualitzats, doncs per aquí era la base de tot escolta, anem a fer plans individualitzats al voltant de cada persona dins de la presó. I no només que treballem amb ell, dins de la presó, quan encara està dins de la presó, sinó que també treballa amb la família, que treballa amb els amics i amb el seu entorn en general. Després, l'inici de les intervencions, quan encara, eh, quan encara són al centre, com us deia, no? dintre, dintre, del, dintre de la presó. Quart i molt important, el disseny d'una mètrica. És a dir, ells el que van dir és dir, escolta, ens llancem a fer un projecte de cinc anys, però aquest projecte de cinc anys no és tirar-se a la piscina i mirar al final què és el que passa, sinó anar mesurant una sèrie de coses durant els cinc anys, perquè volem saber si l'any i mig estan funcionant les coses que, hem, que pensàvem que funcionaven o si ja no funcionen. I ser àgils, el més àgils i flexibles per adaptar-ho si les coses no estan funcionant. Per tant, van crear aquest sistema de medició constant. I finalment, aquesta capacitat de gestió adaptativa, no? de dir, escolta, Analitzem les les activitats de forma regular amb tots aquests indicadors i generar un pla per canviar les coses quan sigui necessària. I no només canviar les coses, sinó a més, a més treurens a sobre alguna entitat que no està complint amb els seus objectius. Si no fan les coses bé, escolta fora i en busquem una altra. Això que sembla bastant de lògica, a nosaltres en el en el, en el nostre país ens està costant molt eh a gestionar aquest tipus de de pla. I l'últim era una anàlisi de riscos, no? de dir, escolta, anem a fer una anàlisi de riscos per saber què hem de fer per mitigar-los i evitar-los. Sabem que les coses poden sortir malament. Bueno, doncs quan surten malament, què passa? No? I com ens adaptem? Bueno, doncs aquest era el, el d'això. Us poso un exemple d'una de, de, de les coses que vam fer. I és el, el St. Gilles Trust. Bàsicament va, és un programa, un projecte, que feia servir mentors que eren exconvictes, en el procés de treball, de mentoratge i d'acompanyament d'un intern a llarg termini. I és aquesta idea de, de, de passar el favor. Escolta, jo et faig un favor a tu i tu demà li faràs a un altre. No? Llavors tenen una xarxa d'ex-convictes, d'ex-presoners, que ja estan fora i que a més a més els ajuden a ells a convertir-se en models eh, i en exemples positius pels altres. Escolta, i anem a treballar amb els interns amb les seves famílies, també amb els seus amics, etc. La idea és tutoria, tutoria entre parells, eh? mentoratge entre parells. La intervenció comença, òbviament, al centre, s'avaluen les necessitats, es fixen en objectius comuns i eh, es continua durant això, períodes entre un any i quatre, eh, en tot acompanyament. Òbviament, els convictes són formats, o sigui, no poden d'això, o sigui, no, no, no estem reemplaçant-vos, el que estem fent és, de fet, us posem a vosaltres a les regnes, d'aquest grup de gent. Els exconvictes no es converteixen en, en grans mentors des del minut 1. Hi ha tot un procés de formació i sobretot hi ha un acompanyament. Hi havia reunions cada dues setmanes entre els mentors i uns professionals que els ajudaven d'alguna manera a respondre a algun dels reptes que es plantegen durant tot aquest procés. Però el nivell de credibilitat que té una persona que ja ha passat per presó és molt més alta que no un professional extern. Llavors utilitzem això per generar alguns dels processos de canvi no? que ens deia, ens comentaven abans el, el Carles, algun dels reptes, doncs escolta, potser això és una manera de generar millors resultats. I aquesta, aquesta idea de l'ajuda mútua. Aquest home ja tenia un índex d'èxit del 90% en el moment que va entrar dintre del programa. Havia experimentat en petit, en, en un centre, però ja havia aconseguit que amb 100 interns tenir d'alt risc, de fet, d'alt risc, havia aconseguit aquest 90% d'èxit en la reinserció. I dius, home, doncs potser això és un exemple que segurament tenim trossos aquí i allà, però que val la pena potser estudiar. No? I com aquest hi havia molts, eh? o sigui, aquí hi havia... Eh, les, el, el, aquest és una mica l'organització de com estaven, no? de, les, de les agències que participaven, el número de voluntaris, de professionals i els serveis que d'alguna manera estaven al, al, a, en mans del director del projecte i després tots els serveis de policia, eh, les autoritats locals, etcètera, que també estaven involucrats en, en, en tot aquest procés. Això és més tècnic i tampoc no, no m'hi volia allargar. El que sí que m'agrada és aquest procés d'adaptació, de gestió adaptativa. I com funcionava? Bàsicament com funcionava que es comença amb la prestació de servei, anem a provar una cosa nova, a veure com funciona, després hi ha una recol·lecció diària de dades. Llavors, i jo ho entenc, eh? vosaltres, és, és el que us deia, sou artesans, treballeu un a un, cada història és diferent, però la manera de generar canvi dintre de la institució és que vosaltres sigueu capaços de consolidar les dades que aneu traient de tot el sistema. Per tant, si treballeu un a un i podeu pujar les dades en algun sistema que, del qual les com deia, les consolidi, les, les, les ajunti totes per poder ser processades, llavors aquesta recol·lecció de dades dels proveïdors després permet als analistes fer una, una anàlisi del que és el que està passant, de quins són els problemes més, més habituals, de quines coses pensàvem que eren importants i al final no ho són, i al final fer reunions de vegades setmanals, entre tots els proveïdors per veure què és el que funciona i què és el que no. I començar a adaptar. Dius, escolta, aquesta intervenció l'anem a deixar, anem a enfocar-la més en aquesta. Escolta, reunions setmanals no val la pena, s'han de fer cada dues setmanes, o s'ha de fer cada tres dies, al principi, després es van variant. Bé, doncs, tot aquest aprenentatge és internalitzar-lo i institucionalitzar-lo en el procés de treball. Potser això ja ho teniu, no ho sé, eh? Però, però ho vaig trobar com una cosa molt, molt interessant, sobretot perquè construeix la capacitat d'entendre què és el que funciona mentre es va operant i, a més, entre tots els actors que participen. L'altre és que permet identificar rades o, o, o falles o, o problemes tan aviat com, com sigui possible. I l'últim és que crea les bases per reestructurar el programa a mesura que es va implantant, que jo crec que és essencial en temes d'innovació. Això és una, un quadre on bàsicament el que ens deia era el, el tipus de necessitat que tenien els presos. Eh? Els, els grups de 3.000 presos tenien aquesta necessitat. Escolta, el 60 i pico per cent necessitava ajuda a nivell d'habitatge. Eh, a nivell de finances, deutes i ajudes, un 60%. A nivell d'educació, formació i ocupació, pràcticament un 55%. A nivell d'addicció, salut, benestar, aquí anaven ells identificant les àrees on havien de participar, no? Llavors, eh, sobre la base de les necessitats que s'identificaven en aquestes reunions, plans individualitzats, doncs, escolta, analitzaven primer quina és la necessitat sobre la base de la població, quina és l'activitat, no? a mesura que es van implantant les coses sobre la base de la necessitat, escolta, doncs el 60 i per cent de gent que ens ha demanat ajuda en habitatge, ja tenim un 30 cent en què estem, en, ens hem començat a moure. I l'últim era resultats sobre necessitat. És a dir, d'aquests 60% que ens, que ens han demanat l'ajuda, quants d'aquests ja tenen el problema resolt? No? Llavors això s'anava mesurant de forma sistemàtica durant tot el procés, no? en tots aquests àmbits d'intervenció. En fi, quin és el mèrit de tot aquest projecte? I per què m'ha agradat presentar-vos-ho? Perquè, primer perquè permet l'experimentació permet provar, permet impulsar coses noves i trobar solucions. I a més a més, no només les permet diguem en el curt termini, anem a provar alguna cosa i si no funciona, bueno, doncs ha caigut. I, i hem d'estar disposats a, a acceptar la errada, en, sobretot en innovació. Però com et dona cinc anys i tens aquest procés de gestió adaptativa, escolta, quan tinguis les dades anem a, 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 a realment a enfocar-nos a la solució i a trobar-la al final. En cinc anys tenim temps de sobres de trobar aquelles, aquell mixt d'intervencions que, que sigui possible, no? que ho faci possible. Segon, el tema del rigor es troben i es porten a escales realment les innovacions, les intervencions que funcionen. Per què? Perquè som obsessos de la medició. I com som obsessos de la medició, necessitem el més aviat possible identificar allò que funciona i separar-lo del que no funciona. No? Tercer, la flexibilitat. Escolta, tothom sap que quan treballes amb gent, amb persones, el pla 1.0 mai funciona. Sempre serà el 4.0 o el 4.3. No? Doncs, doncs, escolta, siguem realistes. No? Llavors, jo enric molt quan hi ha les, aquestes subvencions que et diuen escolta, quan has d'acabar m'has d'enviar totes les factures exactament del pressupost que vas dir a l'inici que faries. Llavors dius, home, és que a mi m'agradaria canviar el pressupost perquè és que a mig camí vaig veure que això s'havia de canviar. No, no, és que no pots canviar-lo a mig camí, perquè tu has de complir amb el que has de donar i això són els diners de tots, etc. Doncs escolta, aquest programa, aquest tipus de projecte és el que permet aquesta flexibilitat en l'ús de, de recursos. I finalment, a llarg termini. No? I escolta, tenim cinc anys per fer-ho és, és, sabem que és foc lent, com deia al principi, no? tota aquesta feina, doncs anem a foc lent. Anem a fer-ho dintre del marc realment del... Per exemple, en temes de fracàs escolar, dèiem exactament el mateix, dèiem, escolta, si tu comences a mesurar el fracàs escolar, només el treballes de secundària, no en arribarem enlloc. El fracàs escolar és que la gent no acaba l'educació obligatòria. Si només mesures això i els últims cinc anys no en anirem enlloc, hem d'anar a primària. No? I comencem a primària i mesurem les coses en l'àmbit que realment que, que tenim. Per exemple, en, en el tema de mates, ens vam adonar que a primària hi ha molta gent que aprèn la mecànica de les mates. Sap fer una divisió o sap multiplicar una fracció per una altra. No? Al final és multiplicar el de dalt pel de baix. Però no entens què vol dir això de multiplicar una fracció, multiplicar un pastís tallat en trossets per un altre pastís tallat en trossets. No entenem el concepte. Què passava? Que a primària treien molts nanos uns grans resultats en matemàtiques perquè havien après la mecànica, però a secundària es fotien una gran castanya. Per què? Perquè quan la mecànica deixa de funcionar amb lo simple i comença a ser complexa, aquí ja no hi ha manera de sortir-se'n. No? Llavors, és aquest tipus de cosa. Anem a, anem a mirar les coses al llarg termini i anem a mesurar-les en realment la dimensió que val la pena. Perquè si, si comences a mesurar les coses molt a curt termini, fins i tot no té sentit. El potencial dels bons impactes socials va més enllà de la presó. Eh? O sigui, aquí és, estem parlant de la infància tutelada, una gran àrea de fracàs social que tenim en el nostre país. D'acord? O sigui, quan mires quatre dades sobre l'èxit escolar dels nanos que estan sota la tutela de l'Estat, sigui en Craes o en altres centres, aquí tenim un problema molt important. En temes de promoció d'hàbits saludables, ningú està disposat a pagar prevenció, serveis de prevenció. Ara sí que tenim la manera de fer-ho, perquè només paguem per èxit, és a dir, que paguem perquè ens hem estalviat dintre el sistema de salut. Malalties cròniques, com podem empoderar el pacient perquè sigui ell capaç de gestionar els serveis sanitaris que necessita no? i amb això reduïm molt la despesa. Persones sense llar, atur juvenil, atur de llarga durada i crònic. En tot això, un, un contracte de pagament per èxit pot funcionar, pot funcionar molt bé. En fi, altres models d'estudiar, ja per acabar, eh? altres models d'estudiar doncs, podria ser el, el model del, de les presons de Noruega. Eh? ja, tu, ja us ho he dit, eh? no, no, no hem tingut temps de, i la possibilitat de fer un estudi a fons de quines són les millors innovacions socials dintre del sistema penitenciari. Però sí que hem vist aquest de, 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 de la fi, del finançament de la innovació dins del sistema penitenciari i el model de presons al, a Noruega. El model de presons a Noruega ens ha, ens ha cridat l'atenció a tres coses. una, la perspectiva sistèmica, és a dir, eh, el Codi Penal també està adequat a això. I és un dels missatges que tinc per vosaltres. Escolti, el, el Codi Penal, que és dramàtic en el nostre país, les mesures penals alternatives que són sistemàtiques en altres llocs i sabem que funciona molt millor que la privació de llibertat, escolta, els únics que poden posar aquest tema sobre la taula són vosaltres. Ens ho heu de fer visible, perquè ara és invisible aquesta realitat. I per això tenim a partits populars eh, endurint encara més el sistema, el sistema penitenciari. Tenim les penes més llargues d'Europa i sabem que les penes com més llargues menys, menys productives. I això ho sabem, si tenim evidència, tenim dades, però la gent no ho sap. Llavors dius, escolta, qui ho pot treure? Sou vosaltres. No? Llavors, el sistema noruec el que fa és una, una perspectiva sistèmica. Anem a veure quines són les mesures que funcionen millor de cara no a posar el problema en un altre lloc i el més lluny possible. No és la patata calenta que te la treus ràpidament al tio que comet un delicte, sinó és, escolta, és un problema i el volem enfocar en tota la seva dimensió. Després, és molt interessant, és que diuen ells, el, si volem reinserir a la gent que està dins la presó, dins de la presó l'única cosa que hem de fer és limitar la llibertat de moviments. Però res més. Els inter... Hem de reproduir les condicions socials i comunitàries que hi ha fora a dins. Per tant, els, els interns tenen drets i tenen responsabilitats. I tot aquest sistema, tot aquest mecanisme d'organitzar la presó sobre la base d'això de... de dir, escolta, tu ets tu tens tot el que tenies i tens els mateixos sistemes de gestió, però ets, estàs privat de llibertat dintre d'un context específic. No? Doncs escolta, després la reinserció potser és més fàcil. No? El lliurar la gent de responsabilitats a dins de la pressió crec que és un dels grans problemes que potser ens estem, ens estem d'això. I després ja dius, home, i per què funciona això? És que ens mirem les dades i són brutals. I són brutals, no? Dius, escolta, és un 16%. És reduir menys de la meitat del que tenim aquí són dades de 5 anys, eh? no, sé, no sé com mesurem aquí la, nosaltres la reincidència, això són dades de 5 anys. Eh, I són dos centres... A veure, ah, sí, un, un comentari que em va fer el, un, un, una persona del Ministeri a, a Madrid. Em va dir, escolta, sí, home, però és que, és que els noruecs no són tan dolents com nosaltres, que nosaltres som mediterranis. Eh, a mi em feia vergonya, eh? vergonya aliena, eh? pensar aquest tipus de resposta quan hi, quan hi va haver aquest animal que va se'n va a una, una, illa a matar 77 joves d'un partit socialista fa no sé quants anys. Eh? Però, però bueno, al final tens aquest tipus de resposta. O la resposta també d'aquesta mateixa persona em va dir Home, és que les nostres despeses són totes fixes i això dels bons impactes socials... Eh, saps? Tampoc no, no tindrem cap estalvi, perquè la gent la tenim i els centres els tenim. I jo els deia, no sé, aixeca el cap, miraré una mica a llarg termini home, que tenim una població penitenciària molt més gran que altres països, també perquè les penes són eternes. No? En fi, eh, això és el que us volia, el que us volia presentar. Algun, alguns comentaris que hem, que hem rebut sobre aquest tipus de coses, sobre la, les, els obstacles a la innovació que hi ha dins del sistema i que hem de trencar d'una vegada per totes. És difícil invertir en quelcom que no sabem si funciona. Això és la típica resposta de gent que diu que no volem innovar. Quan dius, escolta, no és cap luxe, innovar no és cap luxe, és una necessitat, és un imperatiu. Un altre, ens costa prevenir un problema, però el podem tractar quan sorgeix. Escolta, quan sorgeix potser és una mica massa tard. I tractar un problema quan el tens potser et costa 100 i en canvi prevenir-lo potser et costa 20. Doncs home, comencem a, a tractar el problema abans que sorgeixi. No? Eh, Se'ns demana fer més amb menys o fer el mateix amb menys. No? I això és, jo crec, va ser jo crec que el president Mas que ho va dir quan va arribar en el seu primer mandat. No? És que hem de fer més amb menys, està molt bé. Al final, la, la clau de tot és aconseguir més amb menys o aconseguir més amb el mateix perquè això és el possible això és possible, aconseguir més amb menys i ho estan fent i ens ho estan demostrant doncs escolta, fem-ho també i fem-ho a escala que no siguem dos de vosaltres que ho estan fent molt bé a la presó de Lledoners a través d'aquests programes sinó que sigui una cosa institucionalitzada Mesurem el compromís d'un govern en un àmbit sobre la base de quants diners em inverteix. No? I dius, aquest és el gran error. és que sempre és el mateix. Escolta, però quants diners inverteix en educació, o en salut, o les retallades? Escolta, tot això està molt bé. Però realment, el grau de compromís d'un govern es mostra pels resultats. I ja sé que tenim només 4 anys quan, quan entrem a, a gestionar un, un país, a ser polític. Però escolta, si t'enfoques en resultats, al final és, és això el que conta, no els diners. Eh? I l'últim és, eh, sempre fem els pressupostos sobre la base del, del pressupost de l'any anterior. I llavors dius, bueno, escolta, però no dèiem que la inèrcia no era sostenible, doncs això és la manera d'inerciar més, més, més acollonant que tenim, no? És a dir, escolta, és que fem el mateix, una mica gastem, per aquí una mica més, una mica menys, però escolta, no ens replantegem mai de quan en quan fer un pressupost base zero. Jo crec que seria fantàstic que des de la Generalitat, des dels ajuntaments, des dels centres penitenciaris, escolta, fem un pressupost base zero i anem a fer-lo com que voldríem que fos. Després ja canviarem i mirem les maneres d'adaptar-ho, no? de, de que la gent ho compri, però escolta, deixem aquest tipus de pràctica. I ja per tancar, no? la frase de l'Einstein m'agradava molt, ehm, però m'agrada molt més aquesta, no? de dir, escolta, no, no he fracassat ni una vegada, no he fracassat, simplement conec 10.000 maneres que no funcionen. I, això, I aquest coneixement és molt útil. I si nosaltres fóssim capaços de capturar l'aprenentatge que vosaltres esteu tenint de manera regular i sistemàtica i que aquest aprenentatge que vosaltres teniu del vostre treball artesanal pogués influir en el sistema i podés influir en els pressupostos i podés influir en el Codi Penal i podés influir en el sistema penitenciari jo crec que tindríem un, un sistema molt, molt millor. Així que no sóc un gaire bon orador a l'hora de presentar-vos coses molt tècniques que crec que són útils però potser una visió des de fora Espero que us hagi estat d'alguna manera d'utilitat. Gràcies.